però els altres també. Vostè ha dit una cosa que és la qüestió de tot, el patriotisme. A l'independentisme català la paraula patriota i patriotisme ha estat prohibida. Semblava una cosa que no es podia dir perquè això anava de democràcia. I ara veiem a Ucraïna, per exemple, el president Zelensky, que parla de la pàtria ucraïniana, com jo parlo de la pàtria catalana i com s'hauria de parlar més de la pàtria dels catalans. Per què? Perquè, en definitiva, també això és el que mou uns sentiments d'una bona part de la gent. I després també hi ha una altra cosa, en política, perdona, Roger, quan hi ha guerra i quan hi ha situacions tenses és quan surt el millor, o pot sortir el millor, de cada dirigent polític. I Zelensky ara està demostrant, amb la seva actitud, fins i tot domina molt bé l'escena. Fixin-se vostès que ha canviat el seu vestuari. És un actor. Correcte, és un actor, però és que la política, Ricard, tu ja saps perfectament que s'ha de tenir sentit de l'espectacle, si no, malament, estàs acabat. Però Zelensky, fins i tot com es vesteix, en aquests moments està demostrant estar al peu del canó. Clar que es necessita un líder i clar que es necessita valentia. I avui Boris Johnson ha quedat, i permetin-me l'expressió, com una merda davant de l'opinió pública internacional. Per què? Per què? Perquè avui ha anat a Polònia, Boris Johnson, i una periodista ucraniesa li ha posat el dit a la nyafra, però amb tota la mala bava i amb tota la intencionalitat, quan li ha dit: molt bé, senyor Johnson, vostè està aquí a Polònia, per què no va a Ucraïna? Perquè té por.